L'Ajuntament d'Inca ha presentat el pressupost municipal per al proper 2013. Enguany es tornarà a congelar tots els imposts municipals per part de l'Ajuntament i no hi haurà més retallades en les ajudes i subvencions que es donen a les entitats i es garantiran les mateixes aportacions que el passat any. Bueno, la veritat és que nosaltres estem molt satisfets d'haver pogut elaborar el pressupost de 2013 amb aquestes premisses que jo destacaria dos eixos importants. Per una, que s'han acabat les retallades, en 2013 ja no farem més retallades a l'economia municipal, i per l'altra, tan important com la primera, que congelem els impostos, no augmentarem cap tassa ni cap impost municipal i inclús assumirem l'increment de l'IVA que hi ha hagut aquests darrers mesos i també l'increment dels preus de consum, l'IPC, que els aportarà l'Ajuntament. Jo crec que en aquests moments, sense cap dubte, el fet de no incrementar el tipus impositiu de les nostres famílies, que ho passa malament, és importantíssim, i per una altra banda, pues, mantenir el compromís en la reactivació econòmica d'Inca en el tema de no fer més retallades. Després, en línia general, tornem a aplicar dues línies de feina importantíssimes, les polítiques bàsiques destinades a cobrir les necessitats bàsiques dels ciutadans, les polítiques socials, i també la formació i ocupació, que entenem que avui la demanda social més important en el nostre municipi es tenim dins puesto de feina, i per això pues, hi ha d'haver formació, hi ha d'haver preparació, hi ha d'haver capitalització i sense cap dubte pues, ajudar la gent a trobar una feina. Aquests pressupostos municipals tindran com a projecte estrella la rehabilitació del teatre principal i com a prioritat el manteniment de les àrees de serveis socials i de formació. Començarem una obra importantíssima per al nostre municipi com és el teatre principal, que entenem que l'Ajuntament ha de liderar aquest projecte i sense cap dubte ens trobem en una situació que ni el govern ni el Consell en aquests moments estan sensibles per poder invertir un duro i evidentment nosaltres agafarem la batuta d'aquesta inversió, destinarem el cànon de la privatització de l'aigua a rehabilitar el teatre, que és un edifici emblemàtic i a més tenim una demanda social, sobretot per tema d'arts escènics en el nostre municipi. Això són els grans eixos del pressupost municipal i també per acabar doncs, seguim apostant per manteniment de la ciutat, seguirem asfaltant camins i carrers, que entenem que hem d'apostar avui, a excepció de la inversió del teatre, per manteniment de la ciutat i no per més grans obres ni grans projectes. Aquests comptes municipals són un pressupost ajustats i austers, que ascendeixen a 25,3 milions d'euros i que s'han incrementat amb un 3,57%.